Utthita Trikonasana. Començarem des de Tadasana i sense saltar pujarem els braços amunt en Vrikshasana simplificada. Us deixeu una cadira al costat, sobretot si no heu fet mai la postura. No salteu, separeu les vostres cames el que podeu deixant primer els peus paral·lels en Utthita Hasta. Gireu el peu dret, poseu-lo damunt d'un suport, un totxo, i us estireu lateralment posant tota la mà al respatller de la cadira. Si podeu posar el colze al seient de la cadira. Això us permetrà baixar el flanc esquerre damunt del dret i crear l'estirament lateral de la postura. Torneu a posar els peus paral·lels i gireu el peu esquerre, poseu el peu esquerre damunt d'un totxo, d'una caixa de sabates, el que tingueu, i ara us ensenyo com baixar completament a la postura, si és possible, amb la mà a terra o damunt d'un altre totxo. Això és possible per les persones que tenen un bon estirament costal. Si no el teniu, és millor que primer us estireu amb la mà posada a la cadira com al costat anterior. I finalment, poseu el braç dret, deixeu els peus paral·lels i hem dit que no saltàvem, ajuntem els peus i anem a Tadasana. De Vrikshasana obrim i ara, amb el peu a terra, entrarem a la postura que es diu Virabhadra, Virabhadrasana 2. En aquesta postura, amb la cama dreta, anem a fer un escaire. I us proposo pujar una mica més del compte el braç esquerre perquè és el que acostuma a caure. I també el cos l'acostumem a inclinar. Llavors, pugeu el braç dret per mantenir el tronc ben vertical. És una manera de practicar que ens ajuda a mantenir aquest tronc adreçat mentre tenim l'escaire feta, pujant el braç esquerre i elevant lleugerament el braç dret més del compte. Tornem a posar els peus paral·lels, ajuntem cames sense saltar i tornem a Tadasana amb els braços al costat.